Benvolguts seguidors i seguidores del nostre canal de YouTube, us deixem aquestes imatges de la 24a trobada de Porsches que hem fet a Viladomiu. Aquestes imatges ens les ha fet arribar el nostre company Xavi de Viladomiu Nou i les hi voldríem dedicar al nostre company Xavier Canyabate, que ara en aquests moments tindria d'estar amb nosaltres, que s'està recuperant d'una operació. Vinga, Xavi, una abraçada ben gran.